Litoturia patrocina Lorache. Què tal? Bona vesprada. De nou hem de destacar les altes temperatures que hem tingut a tota la Comunitat Valenciana al centre del dia. Pocs observatoris han baixat dels 25 graus de màxima. El dia començava fresquet, encara amb algunes bufaetes de vent de mestral de ponent, que després a mig matí ha quedat encalmat i podem comprovar com pràcticament des de primera fins a última hora del dia el cel es troba completament lliure de núvols a la Comunitat Valenciana i a la major part a tota la península Ibèrica. Les temperatures màximes s'han enfilat fins als 27, 28 i 29 graus a les comarques més centrals, destacant aquests 29 graus de Canals, és 28 de Xàtiva, és 27 que hem tingut a Montserrat, 26, 25 graus hem tingut a les capitals i també trobem valors tocant els 25 graus a Morella, 26 a Xaneta del Maestrat, Xelva 26 graus, 25 hem tingut a Llora i cap al sud també destaquen aquests 27 de Crevillent, d'Elx, d'Alcoi i els 25 de Villena, també junt a la costa, temperatures que han tocat els 26 graus a la Safor o en punts de l'interior de la Marina i la resta de temperatures entre els 22 i 23 graus a la resta d'observatoris que no han quedat per damunt dels 25 graus i pocs canvis a la vista. Demà, un dia calcat al d'avui, temperatures mínimes sense canvis, vents fluixos de xaloc, algun núvol de matí a la costa, alguna boirina a l'interior, de vesprada, pràcticament el cel rasa a tota la comunitat, algunes pinzelladetes de núvols alts, alguns cirros i temperatures sense canvis o encara pujant una miqueta, temperatures que de nou a les comarques més centrals vindran a situar-se al voltant de 27, 28, 29 graus i en punts de la costa també tocant els 25-26 graus per l'interior, també aproximant-se als 25 graus i els següents dies algunes novetats però mínimes. Sembla que divendres podíem notar el vent de mestral al nord que a partir de la vesprada podia fer baixar lleugerament les temperatures, però atenció, perquè aquest vent de mestral podia ser de ponent al centre i al sud de la comunitat, on encara podien pujar més les temperatures. I de cara al cap de setmana també no podem anunciar, tampoc podem anunciar canvis, perquè tot i que bufarà una miqueta de mestral, que al nord dissabte continuarà fent baixar les temperatures i diumenge podien ser temperatures 2-3 graus més baixes a bona part de la comunitat, continuem parlant d'estabilitat i de temperatures altes per a aquesta època de l'any. Fotopro te ofereix la imatge del dia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Litoturia ha patrocinado Lorache.